No ens ha vist ningú, no? Me sembla que no. Hauríem d'haver agafat un taxi per anar a la festa. Jo ja t'ho he dit. Has estat tu que no has volgut. Hauries d'haver insistit. Ara què fem? No ho sé. Telefonaré a en Genís. Ell mos dirà com podem arribar a casa seva. Val. No duques mòbil. Telefona-li tu. Jo tampoc duc el mòbil. Ho haurem de preguntar a algú. No, jo pas, feim pena. Almenys tu ja estàs acostumada. Necessiteu ajuda? Estem buscant el carrer Santa Cecília. Anem a una festa de disfresses. Sap per on queda? Mos han dit que és de vores Pargüell. El Parc Güell és cap allà, i tot dret. I a la segona cantonada heu de girar a la dreta. I després a la tercera cantonada a l'esquerra. Moltes gràcies. Espereu, és que crec que no us ho he dit bé. A la segona cantonada a la dreta i la quarta cantonada a l'esquerra. És que no n'estic gaire segura. Bé, tant és. Anirem cap allà i en tot cas ja preguntarem. Perdoni, aquestes noies busquen el carrer Santa Cecília. És a prop del Parc Güell. Parc Güell. Mira, seguiu el carrer tot recte i la segona cantonada que us trobeu gireu a la dreta, tot amunt i ja ho trobareu. Segur que és tot amunt? No ho sé, ho he dit per dir. Perdoni, sap com s'hi va al Parc Güell? Sí, és clar. És tot recte. Doncs això, és tot recte i la tercera cantonada a l'esquerra. Segur que no és la quarta cantonada? Ei, què feu? Clara, salvades. Saps on queda la festa de disfresses? Sí, és clar. Però que no heu rebut el missatge. Quin missatge? Que al final no és una festa de disfresses. Han avisat pel mòbil. Gaudí deia que tot surt del gran llibre de la natura. Aquest tret defineix totes les obres d'un arquitecte que al costat de Puig i Cadafalch, Domènech i Muntaner i Jujol, entre d'altres, va fer de Catalunya un dels principals focus internacionals del modernisme. Per Gaudí, el Parc Güell havia de ser la plasmació de les seves idees aplicades a l'urbanisme, una ciutat-jardí on les persones poguessin viure en total harmonia amb la natura. Malauradament, la Primera Guerra Mundial va estroncar el projecte, tot i que ja estaven construïts gran part dels espais públics del Parc Güell, com la Gran Plaça amb vistes a Barcelona, l'escalinata d'entrada amb el seu famós drac o la sala hipòstila amb 86 immenses columnes d'estil dòric. Al Parc Güell es poden apreciar els elements estètics propis del modernisme, el retorn a la natura i les formes gracioses, ondulades, delicades i d'un suau encant. Sovint hi trobem elements decoratius animals o vegetals. Un consell: val la pena fer la visita al parc a última hora de la tarda, quan el sol es comença a pondre i des del mirador podem veure Barcelona il·luminada amb la llum càlida del capvespre.